La seva llar és una casa per molta gent, de totes maneres a vostè no li agrada parlar de prostitució, prefereix fer-ho de fer homes, ni tampoc de prostitutes, sinó de dones de moral distreta. Senyora Rius, on està el límit entre una cosa i l'altra? Com definiria la seva manera d'entendre aquest ofici? Potser perquè sempre he volgut donar un toc elegant a totes les coses, crec que queda molt més bé dir-ho de les senyores de moral distreta i no pas aquesta altra paraula. I en quant a fer senyors, crec que aquí se fa molt servir. Anem a fer una cervesa, anem a prendre alguna cosa, doncs anem a fer un senyor, perquè fas un senyor. Això és una cosa especial, sí. Hem d'explicar les coses, hem de ser sinceres, hem de ser leals. Per això el nostre món està tan encobert, tan una mica fosc, perquè les senyores no tenen el valor de dir, pues he fet senyors, i em sento feliç d'haver fet senyors. Una, que jo ho estic, per exemple, sí, sí, ho he sigut molts. Cada vegada que ve un nou client, vostè el rep aquí i primer parla en el que vostè anomena que és una cita cegues. Jo li dic que explicar que naturalment aquí no tenim senyoretes per veure, perquè això de passar senyoretes em sembla fora de context, que ell em digui una mica el que li agrada, i jo ja li explico que a partir de 25 anys fins a 50 tinc un ventall de possibilitats, amb senyores altes, baixes, criades amb pelargon, amb el bio anant amb el corpo de nona, però sempre posant-hi a tot una mica el cor i una mica el cap. Llavors el senyor sempre troba la persona adequada i surt content de casa nostra. Jo sempre dic que allò de voltarem i voltarem, però a casa Lídia, a cada Lídia tornarem, i això és així. Quines pautes i consells dona a les seves noies, sobretot a les que comencen? En aquest llibre explica que han d'aprendre a implicar-se i que no n'hi ha prou amb la bellesa. Oh, per descomptat. Jo sap el que passa, que això de les noies, jo aquí no és un concurs de bellesa, no traurem el Miss Univers en aquestes coses. El que hem de treure és aquestes noies que tinguin unes habilitats especials, l'honestitat, que és imprescindible, perquè quan estàs amb un senyor, a vegades pots explicar històries que no són les que has d'explicar. Llavors, l'honestitat és de primera necessitat. Jo diria la tendresa, perquè per estar amb un senyor i fer-lo content has de ser una noia especial, i després que tinguis el do de saber distreure amb un senyor i naturalment ser bonica, però no necessàriament molt bonica, sinó una noia normal, bufona, agradable. Vostè mateixa ha fet senyors tan cèlebres com el rei Faisal o Salvador Dalí. Quin record en té? Jo pensava que el pato era per menjar, i després resulta que l'ànec se'l tenien que tallar el coll i el senyor Dalí posava la cueta en l'ànec del pato. Crec que va ser una de les experiències més horribles en aquell moment, potser perquè era molt jove i perquè no entenia bé això de que amb uns animals tinguessin que passar aquestes coses, no? El rei Fajal va ser una altra història, perquè per una noia que es comença a fer senyors que et diguin que has d'estar amb un rei, em va semblar que era com a l'Aren Sublim, em va semblar que era una cosa molt bonica, que tenia un encant especial, i encara que de fet hi venia, només ens mirava, i que per cert hi havia més de 50 dones allà dintre, en aquella casa, perquè es veu que el senyor acostumat al seu aren volia dones de qualsevol lloc i estàvem totes allà a l'Hotel Ritz, però em va fer molta il·lusió, sí. En aquest llibre també diu que les senyores pensen més en l'amor que en el sexe i que en el cas dels homes passa a l'inrevés, que pensen més en el sexe que en l'amor. Aquest és el motiu per al que a vostè no li falta la feina? Què venen a buscar els senyors que acudeixen a casa seva? Perquè vostè diu que estrictament no cometen sempre infidelitats. Sí que potser hi haurà un senyor que està casat però que està, potser doncs la senyora la té malalta, potser hi ha unes petites desavenències, però que sí que és cert que el meu mai és una infidelitat, mai. Les infidelitats són el que fan les altres senyores que estan casades, que donen els telèfons amb un senyor casat, que es compliquen, ai, que em trobaràs a dinar, que em trobaràs a fer això. Això és complicat. El meu és una necessitat. El senyor que ve aquí té una necessitat de compartir, d'estar amb una persona, perquè potser està sol, potser s'ha separat de la dona, i vindre aquí de quan en quan, doncs una petita cosa que necessita, que és l'afecte, que és la tendresa, que és trobar-se sentit amb una dona que s'hi troba bé, crec que és necessari. Jo diria que és imprescindible, per això penso que la nostra funció és molt necessària. Vostè fa més de 50 anys que es dedica a aquesta professió. Com han canviat les pràctiques amatòries en aquest mig segle? Que els senyors abans no es podien distreure perquè no hi havia molts llocs per anar i sempre estaven a les cases de senyores. Ara el món ha canviat, quasi s'ho saben tot. Poder, el poder adquisitiu dels senyors quan jo vaig conèixer fa 50 anys, que eren uns senyors doncs, que tenien molts diners, eren com a molt paternalistes i volien ajudar les dones. Ara han passat al revés. Ara som nosaltres els que hem d'aconsellar els senyors. Per tant, jo penso que som com un petit confessionari per evitar que estiguin de mal humor i que compliquin la cosa, i a vegades diuen, bueno, no siguis d'aquesta manera, dona-li un regal o compra-li una coseta i veuràs com et dirà que sí, que vol fer el sexe. Sí, un dia ho vaig fer-ho, un senyor em va dir, m'has perjudicat molt, Lídia, perquè ara vol un regal i a més t'espunta bé a casa teva. O sigui, que això és així, no? Senyora Rius, moltíssimes gràcies per obrir-nos la porta a un món que sovint es queda a l'ombra. Moltes gràcies, pues espero quan vulguin estigui a la seva disposició. Moltes gràcies. Loving you feel like I do.